sentida com si fos una veu coneguda, una vella amiga que tornés a cridar-me. La vella ferida ha tornat a sagnar-me. Cicatriu era tan oberta, tot l'univers s'hi abocava entès. Aquesta vegada no podria escapar-me. La vella ferida ha tornat a sagnar-me. T'has entrat tu amb una força de la natura i posant fil a l'agulla una paraula en la teva veu. Has cosit la boca roja que era oberta i ara els teus llavis la suturen. Has entrat tu com una força de la natura posant fil a l'agulla amb una paraula a la teva veu. Has cosit la boca roja que era oberta i ara els teus llavis la suturen.